L'acte d'avui és l'entrega d'unes emissores de la xarxa Rescat als voluntaris de Protecció Civil de Palafrugell. Aquestes emissores és fruit d'un conveni entre el Departament d'Interior i l'Ajuntament de Palafrugell, i l'objectiu d'aquestes emissores és que puguin parlar entre ells, perquè els entreguem 3 emissores, però també perquè puguin parlar amb el CECAT, el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, on des d'aquest lloc que depèn de Protecció Civil coordinem les emergències, ja sigui un incendi forestal o una nevada. I des d'allà la qüestió és que flueixi la informació, ja sigui des dels voluntaris cap al CECAT i del CECAT cap als voluntaris. És una millora molt important perquè representa poder estar connectats sempre, permanentment amb el CECAT, a part que entre ells també poden estar connectats amb els serveis comarcals, els serveis provincials, els serveis nacionals. El que passa que és una millora molt important perquè això permet estar connectat directament al CECAT, que amb l'altre no podíem. La cobertura era molt més reduïda, la xarxa analògica, i hi havia moltes falles, punts negres. Actualment això ho tindrem solucionat.